Quan era una nena, m'encantava fer invents i per això quan va ser el moment d'escollir quina carrera universitària estudiar, vaig triar enginyeria. Però la meva sorpresa va ser el primer dia de classe quan gairebé tot eren nois, només érem dos o tres noies. A mi m'ha agradat molt el taller de les bombolles i la geometria i també m'agrada molt la ciència i de gran m'agradaria ser científica. A mi m'agraden molt els invents i per això de gran vull estudiar enginyeria. Gràcies a la Fundació Caixa d'Enginyers, 600 nens i nenes podran descobrir la seva vocació gràcies als tallers d'enginyera.